El tram de la carretera B40 que connecta Olesa de Montserrat amb Viladecavalls ja està operatiu i divendres al migdia hi van començar a circular els primers vehicles. El ministre de Transports, Òscar Puente, va inaugurar la via, que entra en funcionament després de 17 anys d'obres. Té un traçat de 6 quilòmetres i 3 carrils per sentit i ha suposat una inversió d'uns 300 milions d'euros. L'estimació és que més de 43.000 vehicles diaris utilitzin aquesta via. Alguien que quiera ir de Sabadell a El Bruc, a partir de ahora recortará más de 13 kilómetros y se ahorrará 10 minutos. Y algo que no se dice, lo hará sin duda alguna de forma mucho más segura. Acortar tiempo y distancia se traducirá en un ahorro de más de 28.000 toneladas de CO2 solo en el primer año de servicio. Puente també va anunciar l'acord amb la Generalitat pel conveni que permetrà donar continuïtat a la carretera des de Terrassa i fins a la Ronda Nord de Sabadell, amb la previsió de poder-lo signar aviat. Tot i això, encara no s'han fixat els terminis per iniciar l'obra, i és que abans cal trobar l'encaix entre una via d'alta capacitat i un model de ronda urbana.